L'any que ve haurà que celebrar la majoria d'edat, que això és molt important per a qualsevol institució, per a qualsevol persona, per a qualsevol activitat de la vida, sobretot dels joves. Tenen una gana tremenda d'arribar a la majoria d'edat, però no sé per a què, perquè llibertat en tenen ja des de la setmana, des que es bategen que tenen llibertat. I ara tenen més llibertat encara, perquè n'hi ha que Xilla diu, no que em bategen, però no em bategen. Això ho buscar, no ho siguem. I així anem. Bueno, celebrarem alguna cosa en permís de Núria, que és la nova editora, i també és el futur. Pensa que també el futur dels premis del Bullent estan fortament assegurats, perquè Núria ho ha agarrat amb molt de carinyo, ho porta molt seriosament i molt rectament, que això també és molt important, no? I crec que tenim un futur que hi haurà sempre un horitzó per a eixirà aquest sol brillant i ens dona la il·luminació per a seguir caminant i, com diu el poeta, fer camí. I farem camí, perquè estem fent-ne. 17 convocatòries en el que es publica. Aquesta volta seran 16 llibres, seran editats dins de la col·lecció La Fàrrega, però especialment els premis Bernat Capó, perquè va haver l'any 2008, el jurat va considerar que no havia que premiar, no trobar llibres importants. I això és pràcticament el que crec que és més important i més a destacar. Què farem més endavant? Jo pensava esta nit, m'ho ha mentalitzat un poc, però m'ha desmentalitzat, que és molt fàcil. És més fàcil desmentalitzar-se que mentalitzar-se, això està clar. Parlar algo de política, però no. Estem a 48 hores del lío i no parli en absolut. El que pensa m'ho queda per mi, bé o mal, el que siga. Però no parli de política perquè no correspon a si es tenir parlar de política. Si parlem de literatura, i també ha començat mal parlant de Vargas Llosa, que és un premi Nobel molt mal concedit, al meu criteri, sempre al meu criteri, perquè recorda que hi ha un premi, com per exemple Winston Churchill, que li van donar a Churchill el premi Nobel de literatura, que han posat el premi Nobel de Guerrero o alguna cosa d'això, però que era segur encara. I així és tot el que ha escrit així no sé el que és. No me'n recordo, perquè així ha eixit Núria, ha eixit Maria Josep, ho ha dit dos voltes bé, aquesta reconeixió. I tot és això el que n'hi ha. Moltes gràcies, com sempre, que em passa la vida donant les gràcies, gràcies per això, gràcies per l'altre. Sempre que tinc una actuació pública tinc que donar les gràcies a algú i vos dono les gràcies a vosaltres per la fidelitat que heu demostrat la majoria dels presents, un any, una fitxa, un altre any, i tot això sense avorrir-vos massa, així teniu a mi davant. Què, però aquest home sempre està ahí? Doncs sí, jo sempre estic així i molts anys que dure. Moltes gràcies.